passar en el temps que les granotes seran barbudes i les iaies peludes? O les iaies barbudes i les granotes peludes? I diuen que enmig de la selva una mona feia monades, pegava volantins, s'anava mirant, anava buscant, i en això que en un racó del camí trobava un bastó de bruixot, que eren unes persones que manaven en la tribu. Agarrà el bastó i va dir, a partir d'avui manaré del camí. I en això que passa per allí, un talp, un animal rodonet, mig sec, que fa els seus camins per baix la terra. I la moneta li va dir, ja talp, si vols passar pel camí, m'has de pagar un cucurrutxo de cacauet, perquè eres menudet. I el talp li digué, per passar pel camí? Diu, sí. Doncs ja està, com que el talp va per baix terra, anà per baix i no paga res. La mona es queda pensant en el seu bastó i en això que passa un lloro volant. Lloro, lloro, para-te ahí. Bum, parar dalt d'una branca. Ei, si passes pel camí m'has de pagar dos cucurrutxos de cacauet. Diu, dos? Diu, sí, dos. Per què? Perquè tinc el bastó que mana i m'has de pagar dos cucurrutxos. Per passar pel camí o xafar-lo? Diu, sí. El lloro volà i volà i volà i volà i volà i volà i volà, no xafa el camí i no li paga res. La moneta es rascà el cabolo i digué, això... I en això que passa per allí, un porc senglar, que és com un porc de granja, però en uns ullals, en uns quixalots, i una velocitat, i uns pèls que pareixen punxers. I la mona fa, para-te ahí, porc senglar! Para! Diu, què vols, mona? Què vols? Diu, que m'has de pagar, mirar la mida, perquè segons la mida cobrava. Diu, m'has de pagar dos cucurrutxos de cacauet, perquè si xafes el camí per anar a la font, jo mane ara del camí. I el porc senglar, que van per on volen, perquè van per on volen, va dir, per anar pel camí? Bueno, es va riure. I en compte d'anar pel camí, tirar per el mig de la selva, de les herbes. Rodar, i arribar a la font. Com no havia xafat el camí, no li paga res a la mona. I la mona amb el bastonot i ixe de manament. I en això que passa per allí, un lleonot. La melenota, les dentoles, la cua. I la mona fa, lleó, para. Diu, què? Què pares? Què? Bueno, parlava així, què? Diu, que m'has de pagar tres cucurrutxos de cacauet. La mona ahir tenia valentia, diu, per què? Diu, perquè el camí és meu i si vols anar... Diu, el camí és teu, qui és el rei de la selva? I diu, tu. Diu, tu. I m'has de fer pagar a mi tres cucurrutxos de cacauet. Te pegue una sarpa. Sabeu que es diu, no? Te fa aixinar i la mona fa... No. Passa, senyor rei. I encara la mona, que sabia una cançó d'un valencià que havia anat per la selva, li cantà, mentre se n'anava a la font, una cançoneta que potser és de casa i és d'ací, la sabeu. El lleó no em fa por, pa mi pipa. El lleó no em fa por, perquè sóc bon caçador. Li la va cantar, el lleó no tan a la font, va veure, es tranquil·litzà, i la moneta en el bastó va dir, em sembla que no faré carrera, que vol dir que no, això no és solució. I tirà a llançar el bastó així, quan de sobte aparegué un elefant, orellotes, trompa, cua, pototes, bom, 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 bom. Diu, mona, què fas ahí? Què vas tirant bastons? Diu, no sé, anava a tirar-ho perquè estic fart del bastó ixe. Diu, però per què estàs tan enfadada? Diu, enfadada perquè no he aconseguit cucurrutxos de cacauet, que és el que més vull. La mona plorava en unes llàgrimes grandíssimes. I l'elefanta, que era elefanta, li va dir, cacauet? Tu vols cacauet? Espera't un segon. Passa el segon amb la seva trompa, el seu lamanet aixina, el seu lamanet, en casa també, si voleu. Buscant la terra i... Cacauet, tinc mona. Tinc mona. Cacauet, tinc mona. I li feu una amontonada de cacauets a aquella mona que desitjava menjar el que més li agradava, que eren els cacauets, i així anava a ser com l'elefanta, amb tranquil·litat li regalava allò. I el conte ja s'ha contat, i el conte ja s'ha acabat,
I quan el recordeu i el conteu per ahir, recordeu que el conte se conta quan s'ha escoltat. Xibilín, xibilam, per la xumenera s'han volat.